coches que lo siguen. ¿Y el Principado de Mónaco? Sí, son coches que lo siguen. Aquí tenim Pantana, Odelín, Lavà i Jeremy Fermàs amb aquest Mini Cooper de 1965 abandonant el podi de sortida i un altre cotxe també molt característic, també dels més antics de... Cesos, Pierre, Lima, 1... La más bonita! Segurament molts dels que esteu aquí no l'hauríeu vist o no l'hauríeu vist mai aquest model. Bé, és un model una mica peculiar, el Pele 17 Panhard de 1960. De cotxe de quatre portes. Aquest any no ha vingut cap Mercedes, aquí a la sortida des de Barcelona. I darrere d'aquest Panhard sortirà un altre cotxe molt, molt valorat pels col·leccionistes, el Hummer Vega, que serà l'últim a prendre la sortida aquí des de la plaça de Catalunya. Doncs penúltim participant, penúltim... ...con este Panhard Pele 17... ...i Jones Aspertini, i l'últim participant, este Hummer Vega...